Senyores, senyors, bona tarda. Iniciem l'acte de lliurament del Premi Solidaritat 2010 i de la menció especial Mitjans de Comunicació atorgats per l'Institut de Drets Humans de Catalunya. Té la paraula el senyor Jaume Saura, president de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. Moltes gràcies, molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, il·lustres diputats i diputades, digníssimes autoritats, senyores i senyors, amics i amigues. El lliurament d'aquest premi, del Premi Solidaritat, ens dona cada any l'oportunitat de reconèixer la tasca, la trajectòria d'una entitat o una persona que s'han destacat en la defensa dels drets humans a casa nostra i també de fer el mateix amb els mitjans de comunicació, amb els professionals de la ràdio, la televisió, la premsa, que donen veu als que no en tenen. I també ens dona l'oportunitat, com que és una vegada a l'any, de fer una mica un balanç de quina ha estat la situació dels drets humans a casa nostra i al món en aquest any. Deixeu que comenci aquesta vegada pel món i fer un esment molt especial del que ha passat ara fa pocs dies i setmanes a l'altra riba del Mediterrani, a Tunísia i a Egipte. Les revoltes d'aquests països ens demostren una vegada més que democràcia i drets humans són dos elements que van íntimament vinculats, que no hi ha democràcia sense drets humans i que sense drets humans les injustícies socials, recordeu que en aquest cas va ser la pujada abusiva dels aliments, de productes bàsics, el que va fer esclatar l'espurna d'aquesta revolta, dic que sense drets humans les injustícies són molt més insuportables. Però això s'ha dit ja. Jo el que volia destacar aquí és una altra cosa, i és la importància de llibertats fonamentals com la llibertat de premsa i la llibertat d'informació, que és la raó per la qual vam instituir la menció als mitjans de comunicació, que enguany han recaigut en el programa Solidaris i amb la Rita Marzoa. Però que jo, ni que sigui simbòlicament, perquè no és el cas, voldria aquesta vegada fer extensiu, insisteixo simbòlicament, als professionals de la Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació que ens han fet arribar dia a dia, puntualment, la informació del que passava a Egipte, a Tunísia també, però sobretot a Egipte, en alguns casos amb risc de la seva vida, de la seva seguretat. Jo crec que, sense que serveixi de precedent, s'hauria de fer un homenatge amb aquestes persones, l'Albert Elfa, el Joan Roures i tots els professionals que han estat allà. Mirant cap a casa, és obvi que la crisi econòmica ha posat d'actualitat entitats com la que avui guardonem, com la que avui reconeixem. El Banc dels Aliments fa una tasca importantíssima que el David Bondia ens glosarà en la següent intervenció, però jo crec que el que remarca la feina del Banc dels Aliments és que l'alimentació no és només una necessitat vital, que òbviament ho és un dret humà fonamental, és un dret humà que, com els altres drets socials, com el dret a l'habitatge, com el dret a la salut, a l'educació, són els drets que més pateixen en contextos de crisi econòmica. I no només per la crisi econòmica, sinó, malauradament, de vegades, per les reaccions, per les respostes institucionals a les crisis econòmiques. Els drets socials sovint han estat vistos com drets minoritzats, inferioritzats respecte dels drets civils i polítics, cosa que no és el cas al nostre Estatut de Catalunya, per exemple, on estan en peu d'igualtat amb la resta de drets. I, per tant, crec que en el nostre context, en el context de casa nostra, és menys tolerable que aquests drets es posin en risc, com a mínim es posin en risc. I parlo de coses que s'està parlant avui en dia, com el copagament, que segons com es faci pot posar al risc el dret a la salut, o de llegir avui el tema de l'educació, no tant el tema que hi hagi més o menys digitalització a l'aula, que això pot ser anecdòtic, sinó que hi hagi menys professors, menys ràtio professorat-alumne a les aules de casa nostra. Així que pot posar en risc el dret a l'educació. O quan hi ha persones que deixen de pagar, no poden pagar la hipoteca i no només els embarguen el pis, executen el seu pis, es queden sense llar i a més continuen tenint un deute impagable amb els bancs. Això són atemptats contra els drets socials. Tots tenim una responsabilitat, les institucions, però també nosaltres, la societat civil, les persones, per fer front a aquests reptes. Tenim clar,
és a dir, assumint des del principi que això no són luxes. Moltes vegades sembla que hem assolit un nivell de benestar que ens fa opulents o en fi, de societat de luxe i que, per tant, en context de retallada, doncs és assumible les retallades socials. Es pot entendre que en moments com aquest no es pugui créixer, no es pugui millorar els estàndards socials, però des de la doctrina, diguem, del Comitè de Drets Socials de les Nacions Unides i d'altres institucions públiques internacionals se'ns diu que el que no és acceptable són mesures de regressió. Com a mínim, mantinguem el que tenim. En aquest context, hi ha un col·lectiu que pateix la crisi de forma especialment virulenta, que és el dels nouvinguts, els de les persones immigrades. I aquí també el balanç, com en tantes altres coses, és ambivalent. En aquest Parlament, jo estic molt orgullós de dir, i ho he dit fora de Catalunya, fa pocs mesos va aprovar amb un amplíssim consens de la cambra una llei que és modèlica, que s'està mirant en altres comunitats autònomes, que és la llei d'acollida dels immigrants, de primera acollida, una llei que ha de facilitar la integració de les persones nouvingudes, una llei que farà formació en llengua, però també, cosa molt important des del punt de vista d'una institució com la nostra, l'Institut de Drets Humans, una formació en drets i deures de les persones immigrants. Per tant, tenim una de cal, no? Però també tenim una o diverses d'arena, que diuen. No des del Parlament, però sí des d'instàncies polítiques, doncs es fa un debat en relació a la immigració que de vegades sembla que vulgui atiar el fantasma de la xenofòbia en el sentit més etimològic del terme, de por a l'estranger, crear la sensació que l'estranger és una persona estranya, enemiga, causant o provocadora de la crisi, pervertidora de les nostres essències. Hi ha coses que jo no entenc, no? El debat del burca, és obvi que el burca, crec que estem tots d'acord, és una cosa nefasta i per la dignitat de la dona, però prohibir el burca a l'espai públic invisibilitza un problema. I crec que confonem, o es confonen de vegades, segurament de bona fe, la malaltia amb el símptoma. El burca és un símptoma d'alguna cosa, però si l'amaguem no estem ajudant a les dones que tenen una situació d'opressió a les seves llars. Per tant, no confonguem una cosa amb l'altra. No? O quan parlem del civisme en relació al reagrupament familiar. Una cosa és el tema aquest de l'arrelament, però el reagrupament familiar, el dret a la vida privada familiar és un dret fonamental. No pot ser que per una qüestió de dret administratiu, de civisme, es neguin drets fonamentals. A l'incívic se l'ha de multar, òbviament. No es pot tolerar actituds de mala convivència. Però d'aquí a negar drets fonamentals crec que va un pas massa lluny. En fi, senyora presidenta, jo crec que enguany, més que mai, el nom del nostre premi, el Premi Solidaritat, és més escaient que gairebé mai, no? Perquè avui estem reconeixent una entitat que es basa precisament en això, en la solidaritat de tantíssimes persones que no només donen el seu ajut voluntari per col·laborar amb l'entitat, sinó que donen aliments i béns per fer aquest esforç de donar suport a les persones i a les famílies que han caigut en situació de pobresa. I de la mateixa manera, el programa Solidaris, el que feia esment abans, no només parla de drets humans, sinó que, i crec que és molt rellevant, dona veu a les persones que des de la societat civil estan al peu del carrer lluitant a favor dels drets humans. Vull, doncs, acabar les meves paraules felicitant el Banc dels Aliments i el programa Solidaris per aquests guardons que crec que són molt merescuts i agraint, per descomptat, un cop més al Parlament de Catalunya la seva hospitalitat per allotjar-nos en aquest acte. Moltíssimes gràcies. A continuació té la paraula el senyor David Bondia, director de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. Molt honorable president del Parlament de Catalunya, digníssimes autoritats, amigues i amics, un cop més ens trobem reunits a la seu del Parlament de Catalunya per fer el lliurament del Premi Solidaritat i la menció especial als mitjans de comunicació. Un any més és motiu de gran satisfacció veure com diverses entitats de la societat civil desenvolupen una tasca silenciosa i molt cops anònima per tal que la garantia dels drets humans i la seva efectivitat no sigui només un eslògan polític que es repeteix cada 10 de desembre. En aquest sentit, convé detenir-nos a reflexionar sobre alguns factors que qüestionen el principi que afirma que tots els éssers humans neixen lliures i iguals en dignitat i en drets,
ja que es configura com una afirmació abstracta per una gran majoria dels éssers humans. Malgrat que d'un temps ençà els mitjans de comunicació semblen centrar tota la seva atenció en la crisi financera global que està enfonsant l'economia mundial, ens sembla necessari més que mai alertar sobre dues situacions que suposen greus violacions als drets humans i que no estan tenint tant d'impacte mediàtic: la pobresa i la crisi alimentària. Sembla mentida que en un món globalitzat el binomi pobresa-riquesa sigui en l'actualitat més extrem que mai. Això ens impulsa a buscar una solució més enllà de les mesures estrictament econòmiques, ja que la majoria de respostes han estat orientades a buscar remeis parcials a la pobresa i no a corregir els problemes estructurals. L'erradicació de la pobresa no ha de percebre's com un gest de caritat, sinó que és un acte de justícia. És la protecció del dret fonamental de l'ésser humà, el dret a tenir una vida digna i viure en dignitat. La pobresa és, en últim terme, la negació de tots els drets fonamentals de la persona i, en conseqüència, una violació flagrant dels drets humans. Potser és el procés més massiu de violació dels drets humans. Com va dir Nelson Mandela a la Cimera Mundial sobre Desenvolupament Social de Copenhague, és la cara moderna de l'esclavatge. I en aquest sentit, és un deure de la societat moderna el fet d'abolir-lo i erradicar-lo. Entre les mesures urgents per pal·liar aquest llast és necessari invocar la plena efectivitat del dret humà a l'alimentació, un dret reconegut de manera programàtica a l'article 25 de la Declaració Universal dels Drets Humans i ja, en caràcter obligatori, als pactes internacionals de drets civils i polítics, de drets econòmics, socials i culturals i en el dret humanitari. Estem davant d'un dret que protegeix el dret de tots els éssers humans a viure amb dignitat i no passar fam. Malauradament, la fam ara té més boques i moltes persones d'aquí es troben en aquesta trista situació. Per aquest motiu, es fa totalment imprescindible el treball que realitza des de fa molts anys la Fundació Banc dels Aliments. Aquesta fundació és una entitat benèfica sense ànim de lucre, independent de tota ideologia econòmica, política o religiosa, basada en el voluntariat, amb l'objectiu de recuperar els excedents alimentaris de les empreses i redistribuir-los gratuïtament entre les persones necessitades d'aquí, evitant tot malbaratament o mal ús dels aliments, per lluitar contra la pobresa alimentària i contribuir al desenvolupament sostenible per un món més net. Per fer realitat aquesta utopia, el Banc dels Aliments es basa en diversos principis ètics. La primacia de la gratuïtat. Els aliments són rebuts i distribuïts gratuïtament. El treball dels col·laboradors és voluntari, basat en el principi de la solidaritat. La seguretat de la distribució justa, sempre a través d'entitats benèfiques reconegudes i homologades, que poden assegurar el destí correcte dels ajuts alimentaris. La contribució a la sostenibilitat i a la preservació del medi ambient, evitant la destrucció d'aliments en els abocadors. I la promoció de la solidaritat envers les persones amb necessitats alimentàries. En els darrers mesos, les bosses de pobresa i de col·lectius marginats creixen de forma exponencial i, en conseqüència, la demanda d'aliments que fan les entitats receptores que atenen la Fundació Banc d'Aliments el darrer any quasi s'ha duplicat. En aquest sentit, la tasca del Banc dels Aliments ultrapassa la lògica de rebre i lliurar aliments d'excedents agrícoles o de producció del sector industrial alimentari. La lluita contra el malbaratament i la fam d'aquí va més enllà d'aquest treball. El Banc dels Aliments també es preocupa de conscienciar la societat i buscar nous mitjans per involucrar-la en la seva lluita. Conscienciar sobre el fet cada vegada més punyent que la pobresa alimentària no existeix només en els països del tercer món, sinó també en el quart món, al voltant de casa nostra. Sensibilitzar sobre les desigualtats socials i de la fam que es pateix al nostre entorn. Promoure la interiorització de valors i aconseguir la implicació activa de tothom en les situacions de pobresa i fam que es pateixen a les nostres ciutats. Conjuntament amb aquesta tasca de sensibilització i de conscienciació, es fa també necessari considerar que la justícia és absolutament essencial per a la satisfacció del dret a l'alimentació, ja que en les relacions entre rics i pobres, la llibertat oprimeix i la llei allibera. Fer que el dret a l'alimentació sigui exigible judicialment significa que la gent pot buscar reparació i exigir responsabilitats si el seu dret a l'alimentació ha estat violat. Així doncs, la lluita pels drets humans, entesa com un procés històric i continu en permanent recerca del bé comú de la humanitat, que no ha fet més que començar, ha de seguir.
però cal orientar els seus objectius cap a l'eliminació efectiva de la pobresa i de la crisi alimentària. És per tot això que l'Institut de Drets Humans de Catalunya va decidir atorgar el 26è Premi Solidaritat a la Fundació Banc dels Aliments. S'ha de destacar que aquest any, com l'any anterior i els propers anys, l'obra d'art que s'atorga al guanyador del Premi Solidaritat ha estat feta expressament amb aquesta finalitat. Aquesta obra escultòrica ha estat realitzada per l'escultor Jaume de Còrdova. Volem agrair des d'aquí la predisposició i la generositat del senyor Jaume de Còrdova, ja que des del primer moment en què es varen posar en contacte amb ell per demanar-li la realització d'una obra d'art amb la finalitat de ser atorgada en aquest premi, es va mostrar sol·lícit i va acceptar que la seva obra fos una senya d'identitat de l'Institut de Drets Humans de Catalunya de cara a futurs Premis Solidaritat. Per tant, volem agrair al senyor Jaume de Còrdova i felicitar a la Fundació de Banc dels Aliments per al premi rebut. Rep el premi el senyor Antoni Sant Salvador, president de la Fundació Banc dels Aliments. Jo crec que no podrà destacar. Molt honorable presidenta del Parlament, benvolgut president de l'Institut de Drets Humans, entitats benèfiques totes, representants de les indústries alimentaris, medis de comunicació, voluntaris i treballadors del Banc dels Aliments, amics tots. En nom de totes les persones que col·laboreu amb la Fundació Banc dels Aliments de Barcelona i del seu patronat, us volem manifestar el nostre agraïment per aquest guardó que és el Premi Solidaritat 2010. Però quan fa un mes vàrem rebre la comunicació del vostre president informant-nos d'aquest atorgament, de seguida vàrem pensar que aquest premi no era tan sols per nosaltres. Un dels principis fonamentals que defineixen el funcionament dels bancs d'aliments és el de donar i compartir. Compartir-ho tot, els problemes, l'acció i també els premis. I és per això que és obligat manifestar que el premi no ens pertoca només a nosaltres, al Banc dels Aliments, sinó també a tots aquells que participen a construir aquesta cadena solidària per la lluita contra la pobresa. Les indústries alimentàries que ens donen suport, les entitats benèfiques que dia a dia distribueixen els aliments atenent els pobres, els voluntaris i treballadors que de forma despresa s'esforcen per ajudar al proïsme, els medis de comunicació, especialment el programa Solidaris de Catalunya, que avui ens acompanya, que ens ha donat la veu i ens ha permès divulgar el nostre projecte. A tots ells els hem de felicitar. El nostre marc d'actuació és el d'ara, avui i aquí. Treballem aquí, a Catalunya, on hi ha una pobresa que sovint no la tenim en compte. Treballem ara, amb un model adaptat al nostre temps. I treballem avui per donar resposta als problemes del dia a dia. No demanem diners, demanem aliments, que és allò que ens manca. El nostre objectiu és de lluitar contra la pobresa estructural, la pobresa dels infants. El 25% dels infants de Catalunya neixen en la pobresa dels adults, dels malalts, la pobresa dels jubilats i la pobresa ara generada per una part dels 700.000 aturats de Catalunya. Aquesta crisi, malgrat tot, tindrà un aspecte positiu. Comportarà un canvi a la societat, una visió nova. La societat civil, persones, empreses, institucions, van prenent consciència de que han de contribuir a solucionar els problemes de la pròpia societat. Així, la solidaritat també esdevindrà un motor econòmic. Enguany hem repartit 11.000 tones d'aliments a la província de Barcelona, amb un valor aproximat de 25 milions d'euros, que s'han fabricat, que els han fet les indústries, que tenen treballadors i que això ha fet moure també aquest sector. El model del Banc dels Aliments ara ja és universal. Es va iniciar a Arizona, en un estat pobre dels Estats Units,
Es va estendre a Europa, després a Amèrica del Sud i actualment a la resta de continents. Espanya es va iniciar el 1987 gràcies a la iniciativa d'en Jordi Peix, vicepresident del banc i que avui ens acompanya. I es va estendre bastant de pressa per la resta de l'Estat. La pròpia FAO ja el promouen els països en via de desenvolupament com a model que integra a diferents actors de la societat civil en la construcció d'una utopia que esdevé realitat, mitjançant l'esforç conjunt d'una xarxa solidària. Tenim un mètode diferent i és un model original. Lluitem també contra el malbaratament dels aliments i fem que sigui motivador per a les empreses alimentàries evitar el cost de la destrucció i sobretot participar en una lluita per una causa justa, precisament amb allò que produeixen. Els costos són baixos, els resultats molt interessants. Enguany tenim l'objectiu de distribuir més de 13.000 tones a tota Catalunya i sobretot el model és sostenible a llarg termini. Però aquesta utopia encara cal consolidar-la. Hem aconseguit que tingui un alt contingut ètic, el fer participar el sector productiu a l'evitar la destrucció d'aliments i així defensar també el medi ambient. I finalment el considerar i situar l'alimentació com un dret humà fonamental. Ara ja li estem donant també un valor econòmic per les indústries, per les administracions i per tota la societat, que a vegades demanem que es mobilitzin captes extraordinàries per tal de fer front a moments d'escassetat. Finalment, voldria expressar que la nostra lluita no s'acaba. Actualment, parlàvem abans amb l'honorable presidenta, hem iniciat una crida als parlamentaris de tot l'Estat perquè sigui reconegut aquest model de lluita contra la pobresa, augmentant el nivell de desgravació del migrat 35%, el més baix d'Europa, fins a un 50% com a mínim, o més. Ja hem aconseguit que el Senat ho expressi en dues mocions promogudes precisament per senadors catalans per iniciativa nostra l'any passat. És per això que ara voldríem que finalment tots els parlamentaris del Congrés recolzessin aquesta proposta per tal que allò que creiem és ètic esdevingui econòmic i, per tant, sostenible a llarg termini. Vull afegir que la senyora presidenta, l'honorable presidenta, ja ens ha promès la seva ajuda amb aquests parlamentaris. En nom del Banc dels Aliments de Catalunya us dono les gràcies a tots vosaltres i especialment al voluntariat que creix en una Catalunya que sap mobilitzar-se per lluitar per una causa justa i que dona allò que té més preciós, el seu temps i el seu esforç. I sobretot, moltes mercès a l'Institut de Drets Humans per reconèixer la nostra tasca i animar-nos a seguir lluitant per defensar un món més just. Moltes gràcies. El treball des dels mitjans de comunicació és fonamental per tal de denunciar i conscienciar sobre les desigualtats socials que hi ha al nostre planeta, sobre les arbitrarietats que moltes vegades es cometen des dels poders públics i sobre la necessitat de donar veu als sense veu, d'aquí i d'arreu del món. Des dels mitjans de comunicació, mitjançant la denúncia i la crítica constructiva no partidista, es poden crear les condicions per tal de construir un estat i un món on els valors dels drets humans no només siguin inherents a les entitats de la societat civil, sinó que també guiïn les actuacions dels poders públics. En aquest sentit, els drets humans, la cooperació i el desenvolupament tenen el seu altaveu a Solidaris, de Catalunya Ràdio. Així, la Ràdio Nacional de Catalunya es reafirma a l'hora d'explicar el món des de tots els punts de vista, llegint entre línies i posant damunt de la taula tots els perquès de les balances que compensen i descompensen el món. Des del programa Solidaris es diuen les coses pel seu nom, malgrat ser incòmodes. Es parla de cops d'estat, d'agressions injustificades i crims de lesa humanitat, de desigualtat social, de desastres mediambientals, de pobles oprimits, d'interessos econòmics per sobre les garanties dels drets humans, de multiculturalitat i d'interculturalitat. És per aquest motiu que l'Institut de Drets Humans de Catalunya va decidir atorgar la menció especial Mitjans de Comunicació que reconeix els treballs periodístics en l'àmbit dels drets humans al programa Solidaris de Catalunya Ràdio, dirigit per la Rita Marzoa,
per la seva tasca d'abordar setmanalment l'actualitat des d'una perspectiva social, donant veu i recolzant la lluita dels moviments socials i de la societat civil catalana. Rep el guardó la presentadora del programa, Rita Marzó. Bé, David, gràcies per aquestes paraules tan boniques. Presidenta, senyor Saura, senyor, bon dia. Bona tarda a tothom. En primer lloc, deixeu-me agrair en nom de tots els homes i dones que fem aquest programa Solidaris, aquest reconeixement que l'Institut Català dels Drets Humans ha volgut fer al programa. Per a nosaltres és un honor molt gran, un reconeixement com aquest, pel que suposa de reconeixement a la feina feta i al compromís assumit, com també deia el David abans, però també per qui ens el fa, persones que han estat i són referents per a nosaltres, exemple de trajectòria i de compromís. No podríem fer els Solidaris sense aquests referents. Gràcies. Enhorabona abans de res també als protagonistes d'aquests premis d'aquest vespre, a la gent del Banc dels Aliments. Sovint mirem arreu per buscar motius per a la nostra acció i és important que des de la comoditat que ens dona aquesta democràcia imperfecta mirem de permetre alçar la veu als qui no en tenen ni tan sols tenen els mínims per poder posar de manifest la manca de drets fonamentals. I així ha de continuar sent. Per tant, a nosaltres ens hi trobareu sempre al vostre costat. Avui és gratificant constatar que hi ha qui en aquest racó de món còmode ha decidit passar a l'acció per dignificar el dia a dia de persones amb necessitats humanitàries. Moltes felicitats als Solidaris per un reconeixement encertadíssim i felicitats també a qui ha decidit atorgar aquest premi al Banc dels Aliments. Diuen que Josep Anselm Clavé deia allò de instruïu-vos i sereu lliures, associeu-vos i sereu forts i estimeu-vos i sereu feliços. Doncs no és cap tonteria, ni una declaració naïf. La formació, el treball en equip per a la consecució de la llibertat i una gran finalitat, estimar des de la grandesa de pensar en l'altre per a ser i fer feliç, són segurament els motius també que els defensors dels drets humans practiquen dia a dia al món. Homes i dones al Sàhara, a Birmània, a Egipte, a l'Iran, a Cuba, a Palestina, als països catalans, a Flandes, a Euskadi, a Sud-àfrica, a Escòcia, a Andalusia, a Califòrnia, al Punjab o a Mongòlia. Homes i dones que seran motiu de la nostra atenció, del nostre respecte i de la nostra admiració. El mateix respecte que volem tenir per aquells pels qui lluiten, homes i dones que veuen vulnerats els seus drets a des i ara. Allà, però també aquí, no hi ha desenvolupament humà sense llibertat ni respecte als drets humans i és en aquest negociat que també trobaran la gent dels Solidaris. He tingut la sort de trobar pel camí a l'Adrià Bas, a la Vanessa Carrión, a la Carme Colomina, a la Pepa Ferrer, a la Mireia Dalmau, a en Francesc de Dalmases, a la Laia Altarriba, al Gustavo Duc, a l'Esteve Cardús, a en David Casablancas, a la Rosa Sillué, homes i dones que fan gran els Solidaris cada dissabte a les 3 de la tarda aquest any a Catalunya Ràdio. Jo m'atreviria a dir fins i tot enorme, si no fos que pot sonar una miqueta vanitós. També és d'agrair que hi hagi gent a la direcció de la meva empresa que hagi cregut en aquest projecte petitet, però que avui se sent enorme. Segur que qui estimem allò que dèiem, per dedicar el reconeixement que ens fa avui l'Institut de Drets Humans, ho fem i ho continuarem fent per aquestes coses, com el que ens està passant avui. Però espero també que em permetin, que estic segura que ho faran, que tingui un record ara i m'atreveixi a dedicar aquest moment a qui ens ha fet tant en el mestratge en el camí d'aquests drets, la denúncia a la vulneració d'aquests drets i per qui mai tindrem prou paraules de reconeixement, crec nosaltres, ni aquest país, no? És d'aquells exemples d'home honest i digne que un país no acaba de lloar per pudor, però que es mereix tot el bo que li passi. Els Solidaris avui és distingit per l'Institut de Drets Humans perquè la molta gent que ens ha tocat al cor i amb el cap als dits avui des de la modèstia li dediquem aquest premi. Segur que tots els Solidaris avui tenim algú que estimem molt i que diríem li dediquem el premi al meu marit, a la meva dona, al meu company. Doncs nosaltres avui li volem dedicar, si m'ho permeten els meus companys, a l'Arcadi Oliveres. Precisament ahir crec que el van reconèixer amb l'Emmanuel Munier de Catalunya 2011,
perquè és un mestre en el coneixement, un professor en l'àmbit socioeconòmic, pel seu permanent compromís en defensa precisament d'aquest desenvolupament humà, de la pau, dels drets humans i la plena convivència. I ell ho fa al capdavant d'una institució que es diu Justícia i Pau. Doncs això, grans homes que també elabora, ens ensenyen tantes coses. Nosaltres, com a joves aprenents, amb voluntat transformadora i amb més voluntat a partir del vostre reconeixement d'avui, continuarem treballant per la dignitat de les persones del món a la ràdio pública del nostre país, que és en el que creiem, i si m'ho permeteu, companys, li dedicarem aquest premi a l'Arcadi Oliveres. Gràcies a tots i bona tarda. Senyores diputades, senyors diputats, president del Consell de Garanties Estatutàries, president del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, president del Consell de Govern i Direcció de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, guardonats, el president i vicepresident que els he saludat abans del Banc dels Aliments i a la Rita Marzoa com a protagonista del programa Solidaris. Jo crec que avui, en un entorn com aquest, en el Palau del Parlament, el que estem celebrant precisament és la reivindicació de la solidaritat i de la fraternitat, la reivindicació de quina és la feina que ha fet el Banc d'Aliments i que està fent i que encara farà més, i la reivindicació d'una veu, permetem dir, dolça, en un programa titulat Solidaris, que ajuda amb la seva paraula i amb la seva manera de fer i d'explicar la solidaritat a entitats com la que avui han rebut el premi i a persones que, com tu, Rita, heu rebut la menció de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. Precisament entenc que en uns moments com els que vivim, amb un món convuls i desvalgut, ha arribat l'hora de la fraternitat i de la solidaritat. La humanitat ha progressat en nom de la llibertat i a la recerca de la igualtat. I convé destacar que el món s'humanitza en la mesura que irromp amb força la fita de la solidaritat, en tot el seu potencial alliberador i reconfortant, i s'instal·la en les nostres consciències i en el paisatge humà. Tal com he dit, ha arribat l'hora de la fraternitat, una fraternitat que interpel·la la comunitat i la reclama, com a antídot contra la desempara, contra la dura i cruel solitud, contra un entorn sovint hostil o inhòspit. La fraternitat pressuposa escalf, caliu, xarxes de complicitat, mans esteses, deixar de ser simples números, meres estadístiques i passar a ser persones amb pell i vides diferents. En aquest sentit, i tot i que sovint reclamem que els poders públics facin tot i més per la promoció de les condicions de vida i que puguem convenir fàcilment que cal un sector públic que s'impliqui en el benestar de les persones i de les famílies, el que fa realment que una societat valgui veritablement la pena és que tingui gruix comunitari, que deixi camp a l'ajut fratern i a la cura de les persones que ens envolten. I jo crec que ens en podem sentir mínimament orgullosos, perquè Catalunya té aquest gruix comunitari. Catalunya té una forta societat que s'encarrega dels drets de les persones, que treballa pels drets de les persones. Avui tenim dos exemples, però si seguim els premis que històricament ha concedit l'Institut de Drets Humans de Catalunya, veurem persones físiques i entitats com la que abans ha dit la Rita, Justícia i Pau, que també van rebre aquest premi. Som rics, tenim un gruix comunitari important i en aquest punt ens hem de sentir orgullosos. Per això el premi i la menció que avui es donen, que hem acabat d'atorgar, la mateixa denominació del guardó, són especialment significatius perquè suposen un reconeixement públic de la consciència social, de la voluntat i del compromís de persones i col·lectius per fer la nostra societat una mica més acollidora i per fer arribar l'abraçada solidària als que pateixen. Enguany, el Parlament de Catalunya és novament escenari del lliurament dels Premis Solidaritat que atorga l'Institut de Drets Humans de Catalunya des de fa més de 20 anys, entès
que és el 26è Premi Solidaritat que hem donat. 24, jo tenia 24 i he pensat, sap més el director que no pas jo, però per tant jo els he comptat i eren 24 i en conjunt 35 entre premis i mencions. Aquests premis han distingit persones i entitats amb un veritable recorregut per la lluita vers els drets de les persones. Si miro enrere els premis atorgats i faig un repàs, em permetran que faci esment d'algun d'ells. De cap manera em vull oblidar dels altres, però quan he mirat l'acte que havíem de fer avui i he estat fent història del que havia fet l'Institut de Drets Humans, m'he parat en 2 o 3 projectes en els quals, per les meves obligacions anteriors, vaig tenir, no dic molt a veure, sí a viure, perquè 2 d'aquests premis van anar dirigits, en un cas, als menors amb problemes de conducta, menors delinqüents, menors de 16 anys en aquell moment. En aquell moment el Codi Penal espanyol els menors d'edat eren fins als 16 anys. Després vam aconseguir entre molts grups parlamentaris que arribessin als 18 anys, com era lògic, com l'edat civil, però en aquell moment no. I va rebre un premi el primer centre tancat de tot l'estat espanyol, el Centre Educatiu L'Alsina. Aquest centre va ser i és encara un model educatiu per a aquells menors que amb problemes greus de conducta van haver de patir una mesura d'internament tancada i avui en dia molts d'ells, un percentatge molt alt, van aconseguir reinsertar-se en la societat i avui són homes i dones de debò. I crec, em semblava positiu poder fer esment. He aprofitat que la Rita ha fet esment de l'Arcadi Oliveres i he pensat, doncs jo també faré esment del Centre Educatiu L'Alsina, que crec que té la seva importància perquè avui, després de molts anys, l'any 1985 fins avui, encara funciona, encara continua i encara segueix sent un model per a altres models educatius. I també un altre referent a les dones empresonades, sobretot a les dones del Centre de Dones de Barcelona, un projecte que vosaltres també vau atorgar el Premi Solidaritat, que era a Aret, exacte, l'entitat Aret, una entitat que va començar fa quasi 20 anys amb un projecte molt petit. Avui el projecte és gran, és un projecte engrescador, un projecte que realment ha ajudat a moltíssimes dones que han sortit de la presó i que les va ajudar quan ja estaven en els últims dies o en els últims mesos de la presó i que avui són dones que tenen la seva feina, que saben defensar-se la vida i que si no hagués estat un projecte com Aret, doncs no ho haurien tingut. Si parlem de persones, hi ha moltes persones, l'Arcadi Oliveres és un. Jo destacaria, i estic convençuda que tots vostès també estarien d'acord, en un gran mestre, un gran pedagog i un gran advocat com és en Jordi Cots. Una persona que durant tota la seva vida ha estat treballant per millorar els drets de la infància. Són exemples aquests dels 24 premis atorgats i de les altres mencions atorgades. Tots ells són importants. Tots han rebut el premi de l'Institut per la seva funció social, per la seva capacitat d'arribar a la gent. Amb els Premis Solidaritat, l'Institut de Drets Humans de Catalunya difon el que ciutadans i entitats fan per lluitar per la justícia, els drets de les persones i la seva dignitat. I ens trobem avui aquí per retre homenatge i distingir amb veu alta i reconeixement una tasca laboriosa, bondadosa, que té només un rerefons d'estima per l'ésser humà i el seu dret a una vida digna, perquè entre tots hem de lluitar contra la pobresa que suposa l'exclusió social d'alguns segments de la població i viure tots amb la tranquil·litat que ni el nostre país ni la nostra gent ens donaran l'esquena. Enguany, una veu i una acció han estat protagonistes perquè amb coratge han treballat sense dubtes, perquè de forma decidida han fet real el que significa la paraula solidaritat, donant-li un sentit absolutament positiu que revela un interès quasi universal pel bé dels altres. La Fundació Banc dels Aliments i Rita Marzoa són sinònims reals i tangibles i clars exemples de la paraula solidaritat. Senyor Sant Salvador, m'he apuntat
del que m'he compromès. I aprofito que aquí tenim representants dels grups parlamentaris i tots tenen representants dels grups parlamentaris a Madrid. I, per tant, el meu compromís va també dirigit a ells. Jo crec que hi ha temes i hi ha aspectes i hi ha projectes en els quals no sempre ens posem d'acord, però jo crec que en aquest ens hi posarem d'acord tots els grups parlamentaris. I, per tant, des d'aquí, els diputats catalans intentarem dur a Madrid la possibilitat que el Banc d'Aliments i altres entitats com el Banc d'Aliments puguin rebre una desgravació superior que la que avui rep. El Premi Solidaritat 2011 és un premi que en el Banc d'Aliments es pot considerar ben i ben merescut, per una trajectòria i una iniciativa que dona una empenta a aquells que es senten perduts i sense sortida, que dona amb cada aliment un somriure que recorda que tot és possible, que ningú és menys i que una mala situació no ha de comportar ni en un sol instant el sentiment d'humiliació, ni l'exclusió de la persona ni la pèrdua de la seva dignitat. La Fundació Banc d'Aliments, cada dia, en cada racó i tot el seu esperit, acompleix, des del meu punt de vista, en 4 premisses. Converteixen una acció en verdadera solidaritat. Els seus actes són materialment solidaris. Els seus actes són portats a terme per caritat i amor als éssers humans. Els seus actes es fonamenten en la convicció de la igualtat i són portats a terme amb rectitud de consciència. D'altra banda, la menció especial al mitjà de comunicació ha recaigut sobre la periodista Rita Marzoa pel seu programa Solidaris, un espai radiofònic on Rita Marzoa fa del clam a la solidaritat una exigència de justícia vers la dignitat de la persona, una aposta arriscada, però que sens dubte és també un exercici d'altruisme que va en consonància amb la seva manera de ser i actuar en la seva vida privada. No només parla de solidaritat, sinó que en el seu temps lliure, Rita Marzoa l'exerceix col·laborant activament com a voluntària en iniciatives locals de treball comunitari per persones amb problemes. Tots i cada un de nosaltres haurem de seguir treballant per fer un món més just, però sabent que mentre algú passi fam, allà hi seran els homes i dones que voluntàriament dediquen temps i fan els seus donatius al Banc d'Aliments, perquè cap boca es quedi sense menjar i mentre en algun racó es cometi una injustícia, sempre hi haurà una dolça veu que ho expliqui amb fermesa i defensi sense por els seus drets. Enhorabona, doncs, als responsables del Banc d'Aliments i a totes les persones que hi treballen, i a Rita Marzoa i Catalunya Ràdio pel programa Solidaris. Vull finalitzar la meva intervenció recordant molt breument la trajectòria de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, l'entitat que avui novament atorga els Premis Solidaritat i que a més aquests premis s'ha destacat en la seva feina per sensibilitzar la societat civil del fet que moltes persones arreu del món i també a la nostra societat no reben ni gaudeixen dels drets humans bàsics i que és feina de tots, poders públics i societat civil, unir esforços perquè això no passi. El propi institut desenvolupa funcions d'assessorament i du a terme activitats formatives de les quals vull citar expressament el curs anual sobre drets humans. Aquesta és una trobada anual que ja fa 29 anys que es celebra i que és un referent acadèmic en el món social, en el món jurídic i judicial i que durant molts anys va ser present en l'agenda dels i de les conselleres de Justícia del govern català. He volgut fer esment perquè ho recordo com un dels primers actes que jo vaig assistir, com pràcticament ara puc dir aquí. No fa ni 2 mesos, o quasi 2 mesos, que s'ha constituït la 9ª legislatura i dels actes que he presidit aquest és un dels primers. I per tant em feia il·lusió també esmentar que dels primers actes que jo vaig assistir com a consellera de Justícia l'any 1995 va ser en el Col·legi d'Advocats, no sé si ara es fa també aquest any, però normalment es feia al Col·legi d'Advocats i era la inauguració d'un curs en el qual hi participaven Mossos d'Esquadra, treballadors socials, advocats, estudiants de criminologia i que realment
a part de donar els crèdits que són necessaris per poder anar afinant i acabant la carrera professional, eren cursos que realment no només donaven coneixement, sinó que arribaven al coneixement de la gent, la possibilitat d'aprendre més sobre els drets humans. Us encoratjo, doncs, a l'Institut de Drets Humans de Catalunya a seguir aquest mateix camí i a poder complir l'any que ve els 30 anys. I ja acabant la meva intervenció, vull fer convidant a tots els presents a fer seva, en la seva feina diària, el lema molt ben utilitzat per la Fundació Banc dels Aliments que ens diu: en democràcia, la societat civil ha de vetllar per l'estat d'excepció social en què vivim. Amb aquestes paraules, avui, com a presidenta del Parlament de Catalunya, tan sols puc dir que aquesta és la grandesa i la riquesa del nostre poble, de la nostra gent i de la nostra condició. I és aquest mateix poble el que amb honor i orgull represento, el que dia a dia fa i ha de fer de la solidaritat una actitud personal i constant, agafant com a responsabilitat les necessitats i carències dels altres, construint així una Catalunya més ferma, més justa i infinitament més solidària. Gràcies a tots vostès per la vostra atenció i felicitar de nou els dos guardonats. Moltes gràcies.